El divendres 27 de setembre es va alçar el teló del Centre Cultural Carmen Alborch per presentar la 42a edició del reconegut concurs de teatre Vila de Mislata. L'espectacle encarregat d'obrir l'edició, encara que aquest fora de concurs, va ser Estellers de mà en mà, un recital poètic i musical de Borja Penalba i Francesc Canyó. La funció, realitzada en col·laboració de l'Agència de Promoció del Valencià, posava com a protagonistes els versos de Vicent Andrés Estellers. L'obra ha estat programada per l'Ajuntament amb motiu de la celebració del 100 aniversari del naixement del poeta valencià. Els artistes en la representació van fer un viatge per l'apassionat i apassionant univers estellesià, un univers concret i precís com també tendre, dolç, amarg, tràgic, divertit i malparlat, com la gran varietat de versos que va escriure l'escriptor de Burjassot. Entre les seues paraules s'observa l'Estellers que s'estimava la vida, els xicotés plaers d'aquesta i l'amor valent i digne. L'actor Francesc Canyó porta més de 25 anys fent teatre, televisió, curtmetratges, lectures dramatitzades, recitals, entre altres. Mentre que el músic i creador valencià Borja Penalba ha treballat els últims 20 anys amb un nombre ingent d'artistes com Feliu Ventura, Miquel Gil i el grup Obrim Pas. L'efemèride del naixement seguirà estant present en el certamen teatral, en la representació poètica, musical i de dansa popular Sis veus per al poeta el diumenge 27 d'octubre a les 8 de la vesprada. I el pròxim divendres 4 d'octubre ja començaran les representacions teatrals de les companyies que participaran en aquesta edició. La primera en pujar a l'escenari serà Escola de Teatre Serrano de Gandia, amb l'obra Treballs d'amor perduts. Dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres, en som parits ben pocs.